Molt bona gent, què tal? Benvinguts al canal de nou. Avui toca estrenar un joc nou que sortia avui per la PlayStation 4. En realitat és un remake que va sortir ja per la PlayStation Vita. És el Gravity Rush, un joc que al seu dia em va encantar, que ja me l'he passat, i que ja que sortirà el 2 a finals d'aquest any he tingut ganes de reviure l'experiència i veure si aquestes millores que diuen que porta la versió per a PlayStation 4 valen la pena. De moment començarem a veure què passa aquí amb aquesta poma, la farem caure i amb el vídeo introductori millor que calli. Eçumambi, çülerdu eçuraçatu, du sisisi, onsvi eçu. Doncs som-hi, no? Haurem de començar amb aquesta aventura. A veure si la Cata es desperta. La Cata és la noia, el gat es diu Dusty. Som-hi, doncs. ¿Dónde estoy? Hòstia, el segon stick no funciona. Bueno, serà qüestió d'acostumar-s'hi, suposo. Gatita, però, hòstia, no se'm mantenen els logros del joc de Vita. Ah, vale, ja veig ara com va això. Aprofita o sigui, amb la PlayStation Vita, quan tu movies la videoconsola, també es movia la pantalla. Doncs aquí el que s'ha de moure és el comandament de la PlayStation 4. Bueno, sempre va bé saber-ho. És el vídeo o l'episodi 1. Doncs som-hi. Hòstia. Lo che siete?
Bé, doncs anirem a salvar el fill. De moment, pel que estic veient, el control és una mica igual de dolentó que el que tenia la PlayStation Vita. I aquest detector de moviment del mando no acaba de convèncer. Si dic jo que els jocs que passen de portàtil a sobretaula és una feina complicada. Ja podria haver millorat el control, la veritat. Podria haver controlat tu a la càmera. Si ho estic intentant d'esprintar, senyor, però és que no em deixa el mando. Ara em deixa. Això que tenim sobrepoders, tu. Fantàstic, què he de fer? Que sí, que en tens. Va! Hombre. Però si tinc el comandament connectat a la corrent, ja. Ok. Hòstia, jo vull un gatet i a més que sigui com aquest, que em permeti flotar pel cel. Ah, ara ja puc controlar amb el comandament. Perfecte, és que ja m'estranyava a mi que no pogués. Ara, m'agrada això. Vale. Per un moment aquests canvis de paret els està fent sol la màquina. Jo no ho controlo, això. Pobre nen. Val, ara m'ensenyarà a controlar la gravetat. Vale. Doncs sí, ho has aconseguit, nena. Passito a passo, vale? I ara on has d'anar, guapa? Vale, molt. Vale, ja veiem per on va. Aquí. Val, i ara on t'he d'anar? Saltar. Vale. Aguanta, xaval, ja voy. M'està convidant a que vagi a aquella paret, suposo, no? Doncs cap allà anirem. Som-hi, nois. Vale. Els collons, una màster. Tutorial, què m'ho ha de dir? Vale. Deixa fer una prova un moment. Vale, ja ho veig. Si tornes a apretar el mateix botó, et pares un moment a l'aire i pots escollir on te vols anar.
Ja quasi. On està ara el nen? Cap allà? Vale, doncs cap allà. Ja vinc, Mocó, ja vinc. Tu, fots aquí, que hi vaig jo, policia. Apa. Por me tomen todo. Ja vinc, nen, ja vinc. Apa, adeu. I ja l'ha salvat. Ara serà la nova heroïna del poble. Jo vinc quan així, en sèrio. Em permet volar i a més em salva de les mans que apareixen pel no res. Està molt bé. Doncs vingui, senyor, ja té aquí el seu xiquet. Suposo que estarà content, no? Sí, nen, sí, no l'aguantaràs pas, no. Apa, a prendre pel cul a casa. A pagar una nova hipoteca. I aquestes cares, què? Encara serà culpa meva. Què? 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 Però... Aquest paio és imbècil, i el fill encara més. Mare de Déu, que desagraïda que és la gent, tu. Pues ho aneu a buscar, us cardeu d'alta baix i ho aneu a buscar a la vostra puta casa. No te fot, encara, el cony de vell? O sigui, li salves la vida i encara t'has de sentir culpable pel que has fet. Merda. M'he saltat la vinyeta sense veure-la. Patapam. La suis m'achevé. Et je crois plus affiché de Wansi. Plat jujude. Plein chaviment de sa point chauffé. De blessement, l'ouéterie, chapelain tout le savait. És curiós la relació que hi ha entre la gent que és amnèsica i els protagonistes dels videojocs o les sèries d'anime. A mi també m'ho sembla, Cat. Mira, un corp. El seguirem, no? Oh, no puc fer servir la gravetat. Vine aquí, Dusty. Bueno, de moment us he de dir que pel que fa a l'aspecte gràfic m'està encantant el joc. Ja la PlayStation Vita es veia d'una manera excel·lent. Aquí encara es veu millor. Vale, sí, lo atrapo. Quizás puedes usar este muro para no sé què. Vale, doncs... Cap a dalt, no? No te'n vagis, cabronàs. Ja paro, ja. Ui, quasi l'atrapo. Vale, m'imagino que això d'aquí és per mantenir... Vale. Cap allà... A veure aquest corb que m'està trolejant fort. On està?
Hòstia, una altra noia que salta, i vola, i flota. Em sap greu, senyor, però vingui amb mi. No. Cap a dalt, no? Cap allà. Fa cara emprenyada. I passa de la meva puta cara. Fantàstic. Bueno. Què li voleu fer al carter? Què li voleu fer al carter? No el toquis, home. Molt bé, Cat. Aquest segur que no serà un desagraït com l'altre. Va, col·lega, que avui mulles. Pues em sembla que avui no mulles, col·lega. Ja apareixeran els bitxos aquells. Les espècies 5 corazones aquests, però Gravity. Molt bé, doncs els haurem de petar, no? Però... no puc volar i fotre una patada, encara? Bueno, doncs tocarà fer-ho per la via simple. Aquesta espècie d'esfera que tenen a l'esquena és el seu punt feble i és l'únic lloc on es pot fer mal. Suposo que encara em deu deixar fixar perquè no puc. Suposo que es podia abans. És que fa moltíssim que vaig jugar aquest joc quan va sortir, bàsicament. Fa molt de temps que tinc la PlayStation Vita. Vale, ja puc. Vale. On estan? Ostres, que difícil apuntar. M'està costant més que amb la PlayStation Vita per apuntar. Va, molt bé. Anda, aquests ja tiren coses. Vinga, un de menys. On està l'altre col·lega? Aquí. Va, dispara. Pumba. Molt bé. Voi. Quin tutorial em vull ensenyar ara? Vale. Això ja ho havia vist abans, això de que la fletxa m'indica on està l'enemic. Ui, bé. Vale, doncs sí, és l'últim. No hi ha més fletxes. Bueno, de moment sembla que som uns transmutadors. Bueno. Bueno, doncs l'espècie aquesta de 5 corazones se'n diuen Navy. Fantàstic. I la gent sí, t'acaba el solo... Hosti, aquest tio és un crack. S'ha apuntat als meus mèrits, el tio. Bueno. A veure què ens diu aquest senyor. La ciutat... Oye, no te verás de prisa... O sigui, de moment,
he arribat aquí, m'han fet salvant un mocós, que després encara m'han fotut les culpes per haver-lo salvat. Aquest paio l'he salvat de que 3 metres li fotessin d'hòsties i encara s'ha apuntat el mèrit d'haver matat aquell sin corazón i ara encara volen que recri la puta font de la ciutat. És que... Mare de Déu. Vale. On t'he d'anar? Al punt vermell, suposo, no? Al siguiente lugar, sí. Vale. Doncs anirem cap allà. No, home, no. Vale, doncs anirem cap allà. Ostres, que ràpid que gasto la gravetat ara. Però... Uf, quina patagada. Com me la foti aquí, flipo. Ara. Molt bé, senyor. A veure, què he de fer? Digui'm vostè com el puc ajudar. La gent d'aquesta ciutat és molt i molt i molt borde. A veure... molt bé, això... No van passant temps. Fantàstic. Ara cap aquí. Ara cap allà. S'ha de dir que aquest joc és boníssim, la veritat és que m'encanta, tot i que sembla que no m'agradi, però el que és el tema del control, ja a la Vita era bastant complicat i aquí encara m'he d'acostumar una mica. A veure... Molt bé. Sembla que ja ho tinc tot? Ah, doncs no. A veure què em diu el tutorial aquest. Ah, vale. És perquè no perdi mai la noció d'on està la gravetat normal. On t'he d'anar ara? Cap allà? Suposo que hi arribaré, no? Sí. Fantàstic. Aquesta era l'última. Doncs ja estic, no? No me la fotré tan fort ara. Vale. Doncs vinga, aquí teniu el combustible. També és curiós que una font vagi en combustible, però bueno. Molt bé. Veus que bé? Almenys aquest és agraït. Bueno, opcions, fer mapa. ¿Qué me está diciendo aquí? Selecciona el icono de pantalla de personalización. Vale. Ah, vale, vale. Aquí m'està ensenyant com desenvolupar. Mejora, usa el indicador. Vale, vale, vale. Vale. Doncs ja ho tinc fet.
Ver mapa, on té d'anar ara, senyora? Informació. Aniré a veure què em diu. A veure què em diu aquest senyor. A veure aquesta noia. Hòstia, però què li passa a la gent d'aquesta ciutat? A veure, qui em vol insultar ara, a veure? Aquest està sota. Vale. Ens deixarem caure per aquí. Ui, va. Ui. Quasi me la pinyo fort. Ai, no. A veure... Ara. Al costat, tu. A veure què ens diu aquest senyor. Pues te jodes. En fi. Jo volia saltar, no parlar. Veus? Així... I vaig a buscar aquella gemmes que hi ha allà. Ui, va! Ei, que te la fots, nena. On estic? Vale. Fota-te-la. I ara ves cap a dalt. Encara no domino això de volar per la... Ei! Vale, ara ho tinc tot una altra vegada. Suposo que el riuré, no? Sí. Ai, aquí. Vale. Vale, almenys ara ja tinc unes quantes esferes més. Vale, en tinc 4. I em sembla que seguirem la història principal, que em sembla que he d'anar a buscar una llar on te poder dormir i dutxar-me, que es veu que faig molta pudor. El punt vermell m'indica la missió de la història. Doncs hi anirem. 90 metres. I anirem així, que és més ràpid. Mira, els clavegueres, clar que sí. Definitivament avui et calla no és el teu dia. O bueno. En sèrio vols viure aquí? Que això no està malament? Que això no està malament? No, si després diuen que fa pudor, saps? Home, tant com perfecte. Doncs ja està. Bueno, va, agafarem, ens farem aquesta casota i plegarem. Què opines? Alguna idea? Miau? Vale, sembla que només ell l'entén. Vinga, va, el següent desagraït. On està? Cap a dalt, va, cap a dalt, doncs. Ara cap aquí. Bam, bam. Em pensava que m'ho carregaria la primera. A veure, senyora, què m'ofereix?
Amb la rodona generar campo estático, vale, ja està. Ai. Doncs apa, ja tens una cadira guapa. És a la bessura, però ja la tens. Ara què vols més, va? Tutorial disponible. Hablar con ciudadanos. Vale. A veure el mapa on t'he d'anar. No. Però ves a baix. Bueno. Val, ja s'ha fixat. Ja estava fixat d'abans. Em pensava que l'havia de seleccionar jo. No, no fa falta que t'enganxis aquí, guapa. Vale. Un moment recupera-te. I cap amunt. Bueno, sembla que aguanta més del que m'espero. Ara te la fotràs. Ah, doncs encara no. A veure què ens diu aquest senyor. Clar que sí. Els que bé ja tinc escriptori. On està l'escriptori? Això és un escriptori? Som en 4 caixes. Aquí em sembla que hi havia una altra entrada a la casa. Si veus? Això més que un escriptori sembla una còmoda, no? Home, és que... Cat, com t'ho dic? Ara un llit bo, no? A veure... Un moment, anirem al pou. Sí. Molt bé, doncs anirem cap allà, el fixarem. 133 metres. I a volar. Em sembla que no arribarà. Se la fotrà. Pumba. Almenys no per vida. A veure què ens diu aquest senyor policia. Ah, uita, és aquell. Al final fins i tot ha estat agraït i tot. S'han portat els meus mèrits, però, hòstia, almenys m'ha donat un llit. Crec que és un indirecte de dir, ei, a veure si ho compartim, però, bueno, sempre està bé, no? A veure, on està el llit? Ah, vale, que et sabia que hi havia bitxos d'aquests. Que sí, que ja ho sé, els nuclis, els medis. Veus? Com ho sé? No. Però deixa't anar, tia. A veure, fot-li patada al cul. Veus per què no m'agrada el control? Vale, un de menys. No n'hi ha cap més? Sí, mira.
fot bastanta pena aquest control, la veritat. Ai! Bueno, però encara podria ser pitjor. Ves-li fotre fort al cul. Apa. Ara en aquest d'aquí. Vinga, encara li pots fotre aquest, un més. Això és vida, que no em fa falta de moment. On t'ha anat aquest paio? No m'aniré volant por ahí, no? Un menys. Encara en queden 3 més, em sembla. Va. No sé què ha passat ara, però bueno, un de menys. Em sembla que aquest és l'últim. Apa, un altre menys. Estan ja tots? No, encara en queda un, per aquí dalt. I va, aquí sí que he pillat ara. Però bueno, cap problema, ja està. Ja se'n poden portar al llit. Així. Apa. De moment està... Tot de moment és molt introductori. Però em porta tu, guapa. Això no. Ara, home. Ai, va, que es caic. Va a dalt. Ai, ara. Aquestes esferes serveixen per augmentar de nivell les coses. Amb això pots volar més, pots picar més fort, pots aprendre habilitats, em sembla, i etc. Ui, va. Almenys així li dones un toc de personalització al joc. Doncs sí. I amb això em sembla que ja tindrem fet a la casa. Ara aquí diu casa, diu antro. Esto lo soluciona. Bueno, pensa que tens una casa en una cloaca feta amb el que la gent ha llançat a la basura. I això t'ho has tret. Em sembla que tens l'habitació una mica cardada, guapa. Enhorabuena por tu nuevo hogar. Casa... Vale. Viajar por los pozos, vale. Doncs molt bé. Em sembla que guardaré. Si és que em deixa el joc. Hogar dulce hogar. Guardar automàtico. Em dona opció o no? No em deixa encara. Entrar? Sí. I aquí què puc fer ara? Atuendo, a veure quins vestits tinc. Estan bé, doncs hi ha molta varietat de moment. I guardar. Doncs bueno, nois, de moment la veritat el joc m'està agradant, tot i que sembla que poc que hagi dit no m'agradi. Jo quan vaig jugar amb la Vita ja dic que em va encantar aquest joc, és un dels millors jocs que he jugat per la PlayStation Vita. De fet crec que és una llàstima que aquesta videoconsola no hagi tingut més oportunitats, ja que té un potencial enorme, però què hi farem, tu? Almenys ens quedem amb meravelles com aquesta, o l'Uncharted, el que va sortir, i altres que, com el Persona 4 o alguns d'aquests, en fi. No sé si continuaré penjant aquesta sèrie, de moment, només volia que veiéssiu un primer contacte cap a aquest joc, aviam si us interessa comprar-lo o no. Jo us el recomano, si no hi heu, sobretot si no hi heu jugat per la portàtil, podeu aprofitar que ha sortit el remaster a preu reduït per la PlayStation 4 i així disfrutareu d'una gran aventura, un gran joc i a més val molt la pena, és molt divertit i tot i que el control és bastant merdós, val la pena, de veritat us ho dic. Doncs vinga nois, ens veiem, adeu.